Cagarneres, el Pepa Gordonota avui va fer la comparativa de pinyes. Les tres pinyes que anem a fer, les tres pinyes són de la marca del Montes. Comencem, mira. La primera és esta. Esta és la varietat, és perquè és de barco, si diu. Això vol dir que l'agarren pues, completament verda i el que costa el barco dura 40 dies en aplegar. Després el preu està en 1,90, és el preu. Anem a veure el color. Com veieu, el color és molt verdosa, fa que ho vegeu, pues a olorar-la. La veritat és que no fa olor a res i després la maduració anem a alçar-la i com vegeu està verda. Per què no cau? Per lo tant està verda completament. Esta és la de barco ràpid. Esta en veritat són 20 dies des de que l'agarren fins que aplega. Esta és premaura que diuen. Després el preu està en 2,60 €. El color, o sigui, el color és ja més groguet, mireu, ja es comença a ser color més groguet, colors més doraets. Quanta penes fa olor a pinya, la veritat, quanta penes. Si la maduració anem a alçar-la, a veure si aguanta, com vegeu, se trenca. Això vol dir que ja està maura. Mireu, quasi. Vegeu, d'ací ja, d'ací se trenca, però d'ací, veu, sí, així està. Està entrevedada que se diu. Esta és la d'avió que diuen, això vol dir que l'agarren i 24 hores està. Que està en perfecta, però més que perfecta, de maduració i l'agarren 24 hores està per menjar. El preu, ahí és lo mal, el preu està en 6,95 € el quilo. El color com vegeu, és un altre món. És un color groc, dorat, molt bonica, com vegeu. Fa una olor, això sí que fa olor a pinya, és que se nota enseguida. I la maduració anem a alçar-la a veure si aguanta. I doncs vegeu, encara li pareix que falta un poquet, vegeu? Del mig vegeu? Del mig sí que ja no l'alcem. Anem a tallar-les i anem a veure com és cada una. Anem a tallar-les. Està molt dura per tallar. La tallem per la meitat. Una volta tallar per la meitat, el color que fa, aguarda, ja fa un poquet més olor a pinya, la veritat. Mireu que fàcil que és. Se lleva això, se talla i ja està. Pues mireu, el color que té, el color així més pàl·lid, la veritat. L'olor, pues sí, la veritat, un poquet a pinya fa olor, la veritat. Està un poquet àcida, a mi així no m'agrada. A mi li falta un poquet que estigui més madura, no està dolça, notes com unes hebres ahí que no se desfan. La veritat és que no m'agrada. Roí no està, les coses consiguen i se pot menjar, però a mi la veritat és que no m'agrada. I té unes hebres que no se fan, és que a l'hora de menjar és que no és agradable per menjar-ho. Per mi la veritat jo no la compraria. Pues res, ara anem a provar la de barco ràpid, la Honey Glow. A veure quina és. Anem a olorar-la. Esta ja fa un poquet més. La veritat és que fa un poquet més olor a pinya. El color ja és més groguet, com vegeu. Això ja se nota. Esta ja se nota prou bé. La veritat que d'un 92,60, això no hi ha color, I a mi això se desfà en la boca, molt bona. La premaura té un problema que és límita, sempre no n'hi ha, però quan n'hi ha val la pena. Molt bona, la veritat és que està molt bona. Per 2,60 el quilo ja no està tan àcida, està que se desfà en la boca. Per ara, esta guanya a l'altra. Pues res, ara anem a provar la d'avió. Esta és la més cara de totes, està a 6,95. Esta si no està bona és per matar-la, però anem a provar. Mireu el color que té. Esta ja olora, esta sí que fa olor. Color ja més groguet, més doraet, pareix. Olora, això ja és una oloreta tropical, boníssima. Així dolceta. Molt bona olor, la veritat és que molt bona olor. Anem a provar-ho, a veure com està.
Pareix un caramelo quan ho menges. No té ninguna hebra, la salsa que se desfà a la boca, molt dolceta. Esta és completament madura en 24 hores en un avió la porten per casa. Així no falles. Pues està boníssima, no té ninguna hebra, està dolceta, color molt bo. Ara ve el millor de tot. Quina de les tres? Pues la veurem. La primera, la de barco, oblideu-se d'ella. Això no val la pena. Ara, de la que és de barco ràpid a la d'avió, el preu és de 2,60 a 6,95 el quilo. Això vol dir que una pinya, totes les pinyes aproximadament pesen 2 quilos, o quasi 2 quilos. Això vol dir que una pinya de barco ràpid en 5 euros la tens. En canvi està sobre els 13 euros, que el que m'ha costat 13 en algo ha costat exactament. Jo, per mi, esta està més bona. Esta, la veritat, és que està molt més bona que la de barco ràpid. N'hi ha que admitir-ho. Però de pagar una pinya 13 a pagar una pinya 5 i algo, 5, jo, la veritat, la meva elecció pues, seria comprar una premaura, que és de barco ràpid i 20 dies, la veritat que està molt bona. Pues antes d'obrir-la, la deixem 2 o 3 dies fora de la nevera. Això 2 o 3 dies acabarà, jo crec que, de maurar-se i estarà molt, molt més bona. Però no acabarà a esta, no. Però, claro, de pagar 5 a pagar 13, que són 2 voltes i mitja més, i ara avui dia, com estan les coses, per mi, si digueu, feu-me cas, sobretot, l'altra val la pena, feu-me cas. I res, no oblideu-se subscriure's, donar-li a like i activar la campaneta perquè així us aplegaran els vídeos. M'agrada que us hagi agradat este vídeo i la comparativa, per quan aneu a comprar-la sabeu que tingueu de comprar